Lo de la tenalleta era allò de la llanguanissa... Sí, llanguanissa i costella i a vegades hi posàvem llumilló. Nosaltres llumilló sol hi posàvem, llumilló i llanguanissa. Sí, la mama també només hi No hi posàvem costella, nosaltres costella no. El llumillo i bona Només el llumilló això. hi posava la mama també. Bueno, la mama o la padrina, perquè la nostra pot ser més... Ho complien d'oli Ple d'oli. i fins l'any que ve, per sort, des de la guerra, sort d'això, perquè van vindre tanta gent, tants soldats a casa nostra, i va vindre un tinent, un capità, i no sé, un sargento, i va vindre dos o tres perquè van portar Paco, que van fer allò de la desmandada baix al riu. I mos van trucar a la porta. Diu, el pare va anar al cap d'allò, del cap del riu, allà. Tu et liaràs en aquest temps. I li va dir, diu, va vindre a casa. Si aquesta nit, diu, no ve Paco a casa, diu, és que l'hora han Dirà matat. coses que no. Així mateix, perquè va veure la desmandada del riu, de l'altre cantó del riu, i va veure tot. Xiquet, allà estàvem tots a dormir. I teníem llum d'oli, que no teníem llum d'electricitat, que es havia pagat, que no n'hi havia de bons. Teníem de tindre llum d'olis. Xiquet, i mos truquen a la porta, allà potser a les 3 o les 4 de la nit. Mira, ja mos porten a Paco, mos venen a dir que és mort. No, 36 va començar, el 39 se va acabar. Sí, doncs el 37 o el 38 va ser, un any o dos així, que van, bueno, quan van bombardejar el poble, no ho sé. I quan van bombardejar aquí el poble, van bombardejar per baix i tot això, baix, que llavors van bombardejar per allà a l'estuat del riu, a l'altre cantó. I allí van fer molts morts del poble també. Un germà de Maria Bernat i el teu oncle, molts nos van matar allí. I Paco va ser quan ell... Quan Paco va ser... Aquell que està en l'escopeta i d'allò era un oncle meu. Hòstia. Només tenia 18 anys i el van matar aquí a l'Ebro. Sí. I l'Ajuntament meu va demanar... No sé si es havien fet 18 anys que encara no es havien fet. L'Ajuntament meu va demanar, com que només ja quedava jo de casa. De casa, diguéssim, no quedava de només, que s'ho volia que ho posessin allí. Dic, i tant, no poseu-li. I dic, però feu-me un d'allò, com se diu, una fotocòpia, potser. Sí, una fotocòpia que també ho vull tindre jo. Pues aquell és oncle meu, i potser no en trobaràs en tot el poble dels que van morir. No. Bueno, va, xiquet, tu fes el que vagis de fer. I llavors va agafar i llavors va dir, tu sóc jo, pare. I van pujar tots cap dalt. I llavors sort que teníem tenalleta que els va dir que de fer sopa tots. 3 o 4 van dormir aquí a casa. Ai, pues ou. Ou? Si no té res més? Sí que teníem gallines i teníem un tocino baix a la cambreta. Ai, baix al d'allò, hàvem pogut matar el tocino. Però teníem molt perquè teníem tenalleta. Però és que ell vol treballar ara. Nosaltres li fèiem tenalletes així en pots de vidre grossos. Sí, en pots de vidre, que és vidre grossos així. I els compríem i en tenalletes. Tenalletes d'aquestes així en dos ancetes, però tot tapat d'oli. Primer ho passaven per la cassola o per la paella, no massa cuit, només passat. I ho posaven allí col·locat. I llavors hi posaven l'oli de la cassola i ho posen... Llavors els altres acabaven de complir de l'oli de casa, així que tenia. S'havia de cobrir d'oli. Tot d'oli. Doncs ja està. I com ja estava collit, no calia bullir. Llavors no es bullia. S'empanyes... Per a menjar això, posant de tot. Llavors han patat a la cassola, Doncs llavors feies la xampanya, llavors ho posaves calentat i llavors damunt. I ja està, ho calentava al mateix moment que calentaves la casolada. Sí. Quan feies la Moltes xampanya, coses. Servia de tall per a moltes coses. Sí. un sort d'això, que quan estàvem al massa gran i bater, ho hauríem menjat. l'oli, Oi, potser van menjar els ferrats i tot aquella nit, no sé què van menjar, molt van menjar perquè nosaltres estàvem al foc i ens van emplear els llits dels engorfadors que teníem. Sí, era tot de l'Ebre. Tot era de l'Ebre, tots aquests, sí. I van portar esta gent a casa. A casa, sí. Diu, ara et portarem a casa. Diu, i avui te deixarem a tu i en aquest noi de Montblanc, aquell de l'orquestra de Montblanc, que tocava la trompeta. Desgraciat. I es van deixar els dos, però al pare li van dir, per demà, antes de sortir, antes d'arribar a la claror, a lluna, diu, l'heu de baixar, diu, aquí baix, diu, ensenyar-los, diu, el camí de Flix. Ai, collons, diu, el camí de Flix, al nostre no li cal ensenyar, diu, que el sap. Però el pare els van acompanyar. Allà al terme de Barroja es van acompanyar, diu, no cap baix i no cap al Flix. I allà a Flix, arriba a Flix o no sé on era, i el van fotre ferir. Hòstia. Llavors el van portar a Caldes de Maravilla. A Caldes de Maravilla el van portar.
a Olot i a Caldes de Maravella. És Ferit, personalment un trep així a vol l'esquena, si li podia clavar tota la maixí. Lo que fa de Tenia un- representant A casa nostra, en un any, van morir els tres a la guerra. Tres, els tres germans. Però un va morir a Barcelona A l'hospital, potser. al clínic. Però diu que hi havia tanta gent i tanta gent malalts i, bueno, soldats que d'allò, que no el van poder atendre. I ja no hauria mort, perquè només tenia una bala que li travessava la Jo pantorrilla, si porto 1.000 euros a casa... però es va cangrenar i va morir Paga d'això. pis, No, pues, no estaven cuidats. No. No estaven Menos cuidats. mal que El pare i la mare van marxar m'ajuden, en el camió de la mina Llucres com portallera. I de van marxar, en el tren i van marxar. I de Caldes de Maravella no van portar en un altre puesto, però no me'n recordo com s'hi diu aquest altre poble. Ho van portar a un altre poble i van anar allí a l'hospital, ho van estar tots els dies que va estar allà. Se gai es batia, llavors se menjava. Entre juny i juliol, pues se batia. Se batia. Allà- Quan mataven estava antes de el Nadal. tocino mort, agafaven totes aquestes peces del tocino Sí. i les posaven a la cassola Sí. a coure's. Se tallava el llom a tallets, tot el que sigui, la costella igual, tot el que sigui volgués Sí. posar de tot això. I la llangonissa. I que ho Nosaltres cobrís. només hi fem llangonissa i d'allò, i això, i un millor, i res més. Sí, que no estem bé. I que ho cobrís l'oli. I llavors, pues, Costella a no. l'estiu tu podies menjar quan volies Sí. i en el que volies. Pues mira, el que volia menjar carn ni que estés malalt i sense malalt, anaven a l'església i pues, mossèn nos donava això d'un paper. Un paper. I li dien a bullet i dient el dia que es podia menjar carn o no es podia Però menjar el carn. lo paper que- Però pagant. Pagant. Ah, no era gratis el paper, eh? Bueno, és igual. No és No és gens. igual. Bueno, pues pagaven, no sé, o si pagaven o no Hombre, pagaven. perquè jo estic segura. Sí, sempre ho dient, se paga, però no Sí. sé si el donaven. Sí, donar. Sí que no menjar, perquè resava, nosaltres matem tots i no quedem. com que no resava, no m'ho va calguer mai. Vaig Però és menjar que el vaig voler. aquestes injustícies han sigut tota la vida. Sí. Tota la vida. Perquè aquí, quan nosaltres érem jovens, escolta, una noia per avortar tenia feina. Antes no trobàveu una persona bé, Del poble. Clandestinament, Una dona del poble. escolta. En canvi, la gent que tenia peles, ho agarraven l'avió a Barcelona i se n'anaven a Inglaterra. Anaven el cap de setmana, anaven i tornaven i ja ho tenien aclarit. Però això és Perquè tot més cap aquí. No, això ha sigut sempre a la gent que ha tingut quartos. Antes de la guerra això no es feia. No ho saps el que feia la gent rica? Vale. No ho saps? Perquè el rei És que aquí també no va passar parles això. d'aquí, no Aquí parles també del va mateix, passar. has de parlar en general. Mira, el rei va néixer a Roma, van marxar cap a Portugal. Ells de guerra no en van passar gens, No en van passar... Vale. Gent d'aquesta tota la vida. Han fet el que els hi ha donat la gana. Això ja ho sabem. Mira, ara el tornen a demanar. Sí. Ara El tornen a posar al banquillo. Jo li Sí. posaria demà si podia. Jo també. Que collons el rei, I el el rei. pelaria. El rei s'ha fotut tots els quartos que ha pogut en d'això, escolta, Mira, diu que... en bancs Però mira, diu que el demani Coriner. parlant dels quartos, parlant de la butlla dels quartos. Si n'hi havia 4 de rics, que no sabem si la pagaven o no la pagaven, però diuen que la pagaven, la gent pobra, primera, que no es podia pagar, i segona, que no se'n podia comprar de car, claro que no se'n menjava. Però sense de casa. Allà al davant ni teníem de casa, perquè teníem gallines, teníem conills, teníem tocinos. Tots ni teníem de casa. Sí. O sigui que jo No, no no vaig teníem. pagar res, vaig menjar sempre el que em va donar la gana. Sí, O jo sigui sí. que m'ho passava, Sí, jo també. A Però casa n'hi havia nostra que també no. van tindre N'hi havia gallines, que tocino i van que tindre quan de nosaltres tot. anàvem a l'escola, Mira la nostra... I llavors hi havia una cosa en els capellans, també molt burra, una cosa molt burra. Sortia el capellà de missa. Tots els crios que jugàvem a la plaça, a córrer, a besar-li la mà. Tu ho faries ara, això? Baixar les escales de missa i tots a besar-li la mà. Me cago en redeu. i ell, de comportar-ho, de llargar-la, Ja ho sabem. I nosaltres rucs, que ara també aniríem a besar-li la mà. volant. Sí, mos-li. Això també era una borrada, de debons.